Aquesta història és cosa certa. La set de veritat del poeta és cosa certa. Asseguda a les escales de la sinagoga, la meva set de justícia és cosa certa. A les parets, per ordre alfabètic, els noms dels tancats a Terezín, dels ajusticiats als camps d'extermini, són cosa certa. Cases, jardins que flairaven mimosa i estables plens de palla fresca restaren buits quan van marxar, com xais, amb una paleta a cada mà. Els fardells s'abocaren per terra sense miraments a les portes de la mort. Milers de vestits i sabates quedaren per terra. Mai més no els vestirien ni les calçarien. És cosa certa.